el recorregut d'aquest acord que avui signem té, com deia, el seu inici en un acord de governabilitat, però sobretot, i el més important, és el fet de tenir, de compartir un pla d'acció municipal, que en aquest moment és un document que es va iniciar amb una conciliació de programes electorals, els que vam presentar i amb els que vam concórrer a les eleccions municipals, i que un cop conciliats aquests documents vam constatar que era la coincidència i la possibilitat i l'interès en relació a molts àmbits de la ciutat era el mateix, similar, i que a més el camí per arribar també era compartit. Hem sabut construir els fonaments d'un camí que comencem a recórrer. El vam començar a recórrer el mateix dia de les eleccions municipals i que per moltes raons desitjo que sigui satisfactori, que tinguem molts encerts. Errors tindrem, però estic convençuda que els sabrem reconduir, perquè al final l'important és el camí i l'objectiu i el destí, i aquest el compartim, i té unes 4 lletres al fons que les tenim molt presents cada dia i que diuen Rubí. Arribem aquí després de mesos de negociacions, unes negociacions que no han estat tan centrades en les competències que ens repartíem cadascun, sinó en aquest document, en aquest pla d'actuació municipal, que està pendent d'acabar-se de perfilar i que us podrem presentar en molt breu, i que per tant els fonaments d'aquest acord de govern són, d'una banda, la coincidència programàtica, la coincidència en els projectes, i des d'aquí també la satisfacció d'haver pogut discutir projecte per projecte, proposta per proposta a la taula, i de poder compartir en allò que estàvem d'acord, però també en allò en el que no estàvem d'acord, i hem hagut de matisar les dues organitzacions. Volem que sigui un govern que treballi de forma conjunta, volem poder compartir totes les decisions, volem incidir no només en aquelles àrees en les que tenim responsabilitats, sinó en el conjunt del govern, de la mateixa manera que en aquelles àrees on nosaltres tenim responsabilitats es treballarà de forma compartida amb els companys i companyes. Crec que l'important del pla d'actuació municipal i del que ens plantegem de cara al futur com a govern és poder donar continuïtat a totes aquelles coses que s'han vingut conformant, que funcionen, que fan créixer la ciutat, i poder donar un impuls en totes aquelles àrees i qüestions que pels motius que sigui ha faltat empenta o no s'han pogut desenvolupar. Els regidors i regidora d'en Comú Podem entomem amb molta responsabilitat aquest repte que se'ns presenta, que entenem que hi haurà dificultats que haurem d'anar superant en el dia a dia, probablement també alguns errors, i que en tot cas en aquests moments firmem aquest acord i ens posem a treballar en plena confiança d'haver generat un espai i un clima de col·laboració positius, que esperem que es mantingui durant tot el mandat, i que esperem que l'avaluació que puguem fer en el moment que toca, quan acabi aquest mandat, sigui positiva i puguem dir que com a govern i de forma conjunta hem fet avançar la ciutat durant aquests 4 anys.